Poso per davant el resum concís del que per nosaltres ha estat el seu govern. No li estranyarà, tampoc li agradarà, sospito, però per nosaltres aquest ha estat un govern que des de la seva mateixa Constitució ha estat un govern sense projecte, sense esma, sense estratègia i certament mal gestor. De fet, resulta difícil fer-ne una crítica més ferotge que la que va fer molt recentment el propi president Torra en una piulada a les que és tan aficionat, tant quan era president com ara que ja no ho és. Aquesta piulada, el senyor Torra hi deia que considerava un dels majors assoliments de la seva trajectòria política l'haver estat capaç de bloquejar pressupostos generals de l'Estat. Bé, en primer terme, cal dir que això acredita una pobra opinió del que ha estat la seva trajectòria política i de les contribucions que pugui haver fet ell i el seu govern al conjunt del país, si això és un dels majors assoliments. I en segon terme, constata en tot cas el fracàs del seu llegat, perquè avui s'han aprovat els pressupostos generals de l'Estat que ell es vanta d'haver bloquejat amb el vot d'11 partits diferents i entre ells el vot afirmatiu del 75% dels diputats i diputades en representació de Catalunya. Uns pressupostos, ho esmento perquè crec que contrastarà fortament amb la resta del que puguem dir, que contenen partides que suposen un increment de més del 400% per habitatge, del 150% per sanitat pública, del 70% en educació, del 70% en serveis socials, també del 70% en beques, del 60% en la lluita contra la pobresa infantil o del 46% per la dependència, per posar alguns exemples. Bé, en tot cas, deia el senyor Torra que aquest era el principal assoliment del seu projecte polític i la interpel·lació potser podria acabar aquí, perquè difícilment es pot fer una crítica més dura. Però en qualsevol cas, nosaltres pensem que el senyor Torra s'equivocava. El senyor Torra s'equivocava perquè el seu principal assoliment durant la legislatura, que tampoc és mèrit seu, és l'haver superat una moció de censura.